Carles Manera també ha assegurat que els treballadors d'SBT, l'empresa encarregada dels informatius de l'ens públic IB3, cobraran les nòmines. Això després que els responsables de la subcontracta comunicassin als treballadors que desconeixien quan els podrien pagar. Aquest és un tema que està en vies de resolució, el tema de l'empresa que vostè comenta. Està en vies de resolució i IB3 farà el comunicat o farà la comunicació pertinent al respecte.